Maria Rosa Gratacós Fàbrega, Figueres 1929, és pianista, professora i compositora. Filla del també músic Simó Gratacós, va tenir com a primera professora musical a Lluïsa Mates. Després, a la seva tia Margarida Gratacós de Massot, i més tard, Enric Monturiol i Pere Vallribera. Quan estudiava al Liceu de Barcelona, va ser elegida millor pianista acompanyant de cant l'any 1942. Va impartir classes a nombroses institucions docents de Figueres i Roses i va dirigir el cor de la parròquia de la Immaculada de Figueres. Va fundar la Coral Femenina de Santa Cecília el 1960 i dues corals infantils, Cor de Maria i Acadèmia de Roses el 1977. Va ser un membre actiu del Teatre Figuerenc, dirigint representacions musicals nadalenques amb Mercè Huerta i Narcís Jordi Aragó. Amiga i contemporània de nombroses personalitats de la vida cultural figuerenca, com Carles Fages de Climent, les germanes Vayreda i Carme Guasch, va musicar una cinquantena de poemes de tots ells i d'altres autors locals. També fou cantautora d'aquests poemes i promotora de l'anomenada Nova Cançó Empordanesa als anys 60. El 2004, les escoles de música de la ciutat li van retre un homenatge conjunt. L'any 2010 va publicar el CD Les meves cançons, amb un conjunt de composicions interpretades per ella mateixa al piano i amb l'acompanyament de Clara Valero i Elisabet Prats a la veu i violoncel, respectivament.